Hola, bon dia. Anem a veure com crear un PDF amb el LibreOffice Writer. És una miqueta més senzill de com ho fèiem almenys amb la versió del Word antiga que tenia jo. Mireu, amb la versió antiga del Word que tenia jo anàvem a fitxer, anomena IDS i triava l'extensió PDF. Per aquí aquest camí no funcionaria, però sí que tinc a fitxer, exporta com a, i tinc els dos botonets, exporta com a PDF i exporta directament com a PDF. Normalment apretem exporta directament com a PDF i ja està. Poso el títol, que sigui, el format ja me'l posa ahí com a PDF i em fixo on el vol deixar. Ara ho està deixant a baixades, doncs si ja em va bé, aquí. Si no, trio, evidentment, la carpeta que vulgui. Apreto DS i ja està. És el mateix que apretar aquest botonet d'aquí. Exporta directament a PDF. Trio el nom, trio la carpeta, DS. Que vull remenar opcions? Segurament no cal, però fitxer exporta com a PDF em deixa remenar una mica d'opcions. Però segurament no necessiteu aquestes opcions. Ens veiem en propers vídeos. Fins aviat.